Val, us he dit que m'endinsaria en el que és la història moderna en concret del Japó, però abans deixeu-me fer una mica allò de repàs de conceptes, perquè he dit moltes coses, he dit shogunat, he dit daimyos i emperador, podia haver dit també samurais, coses que segurament coneixeu, i m'agradaria fer una mica de repàs del que és el conjunt d'aquests conceptes d'on sorgeixen. Faig més gran el que és aquesta periodització de la història del Japó. Val. Bé, si per exemple comencem per aquí, per l'inici, el que podríem veure és una diferència ja molt gran entre el que és la història de la Xina i la història del Japó, almenys tal com es planteja, com es presenta el que és la periodització tradicional, així com vam veure que la història de la Xina es presenta per dinasties, que veiem que tota aquesta seqüència de canvis dinàstics que després del Zhou Oriental venen els Han, venen el Qin, els Han, etcètera, etcètera, i aquesta seqüència d'una dinastia darrere l'altra, i aquestes dinasties són diferents. Bé, aquesta periodització seria la tradicional de la Xina, tradicional, i però al Japó això no passa, no tenim aquesta periodització en forma de dinasties que van canviant, bàsicament perquè la dinastia imperial del Japó és només una durant tota la seva existència. Al Japó tenim un altre tipus de periodització, almenys aquesta periodització tradicional, que és per períodes, podríem dir. El primer període que tenim, després del que és el paleolític en si, tenim aquest neolític, que al Japó el neolític són aquestes cultures Jomon. Aquí posa cultura Jomon, però seria molt més adequat dir cultura Jomon, perquè és una època per res homogènia, és molt heterogènia, depèn de la zona, depèn de l'època, és una època molt llarga. Després d'aquest neolític tenim el que és la cultura Yayoi. Aquí recordem la imatge que he posat abans, l'enregistrament d'abans d'aquell senyor del futur, d'aquell japonès del futur. Bé, aquí estaríem en aquesta època que us he dit abans. Aquí tenim la població, diguéssim, autòctona de l'arxipèlag, i aquí tindríem aquest procés de migracions de gent que arriba des del continent, des de Xina, Corea, Àsia Central, que s'incorpora a l'arxipèlag i que es barreja amb la població aquesta Jomon, i a partir d'aquí sortiria el que es considera que és els pobladors, la població actual. Val? Aquí, després de Yayoi, també tenim aquest període Kofun, i Jomon, Yayoi i Kofun és la prehistòria. Aquí encara estarem en una època prehistòrica. Veiem que aquí aquesta línia horitzontal d'aquí és el canvi d'era. Imagineu-vos, penseu una mica, no?, el que representa per l'arxipèlag tenir aquesta prehistòria aquí tan llarga. Val? Té molt, influencia molt en el que és l'esdevenir, les institucions, la forma de les institucions que venen després d'aquest període. Bé, després d'aquesta prehistòria ja comença el que és, aquí ja hi ha la protohistòria, podríem dir, després ja tenim la història, que comença en aquest període d'Asuka i de Nara. Què tenim aquí? En aquest període d'Asuka Nara, el que es fa és que es crea, podríem dir, el que és la figura de l'emperador com a líder. L'emperador com a líder, que té un objectiu essencial, que és el de centralitzar el poder, d'unificar el territori tant com pugui i de centralitzar el que és el poder en la seva persona. Per fer aquest procés de centralització del poder, el que fa Japó en aquest moment, els líders japonesos, el que fan en aquest moment és bàsicament mirar el que s'està fent al continent, a la Xina i al Japó, a la Xina i el... Ai, perdó, a Corea, a la Xina i Corea. A Xina i Corea el que veuen els japonesos és que són grans imperis, alguns líders molt potents. Particularment els de Xina, Japó té molta por a Xina, perquè Xina està en una fase una mica allò expansionista, que està pressionant molt a Corea i sap que en un moment determinant doncs pot començar a pressionar el que és el Japó. Japó té por d'aquesta Xina, però també sent molta admiració pel que són les institucions xineses, que han aconseguit que hi hagi aquest líder polític, que tot el poder està centralitzat en ell i que sap tenir doncs tot aquest territori unificat i tot aquest govern supercentralitzat.
Japó, els líders japonesos d'aquest moment volen ser com a aquesta Xina, no? Volen tenir aquest poder, bàsicament també per evitar el que seria aquesta possible invasió que veuen que pot venir des de la Xina o des de la Corea, que també s'està unificant en aquests moments. Per això aquí a Sukainara és quan es crea aquest emperador, l'emperador japonès que tots coneixeu i que encara avui en dia existeix. Bé, la genealogia existeix, doncs es crea, diguéssim, el que és la identitat de l'emperador, la definició del que ha de ser l'emperador, es crea en aquest moment. Com es crea? Per diferents vies. Per exemple, el que fan en aquest moment aquests líders, no? Que volen tenir un territori unificat i un govern centralitzat, el que fan és, per exemple, una cosa que és declarar que totes les terres són de titularitat pública. Això vol dir declarar que totes les terres pertanyen a l'emperador. Això vol dir que l'emperador té el poder i el dret d'extreure els impostos d'aquestes terres, de que tots els pobladors del Japó, tots aquests que són els seus súbdits, han de donar impostos a l'emperador. Això vol dir que no han de donar impostos als altres senyors feudals que hi poden haver per allà, els altres propietaris de terra, els grans terratinents o els que siguin. Els impostos han d'anar cap a aquesta figura imperial, cap a aquest senyor que vol governar i centralitzar el que és tot el poder. Si això ho aconsegueix l'emperador, bàsicament què tindrà? Tindrà molts recursos i amb aquests recursos bàsicament el que podrà tenir és un exèrcit. Aquí tenim el que són els dos elements bàsics del que seria un estat fort en aquest moment, que vol estar centralitzat, que vol tenir un territori unificat i que no vol tenir la competència de cap senyor feudal ni ningú que rivalitzi amb ell, no? Per això és important entendre aquest intent de titularitat pública que fa l'emperador en aquest moment, val? Per tenir impostos i per tenir homes al seu servei, per tenir un exèrcit de defensa i atac, si cal. Aquest sistema, però, malgrat els esforços que fan durant Sukainara, no funciona. Bé, també fan altres coses, per aconseguir aquesta unificació i aquesta centralització. Per exemple, una de les coses bàsiques que fan, a banda de crear el que és la identitat de com ha de ser un emperador, és també escriure la mitohistòria. Amb aquesta escriptura de la mitohistòria, el que fan en aquest moment és declarar que aquest emperador té un origen diví. D'aquí ve la divinitat de l'emperador del Japó. En aquest moment és quan es crea aquesta idea de que l'emperador japonès prové d'uns déus, que té aquest origen diví. També altres coses que es fan és crear la idea d'una capital, de que aquest emperador ha de viure en un lloc fix i que aquest lloc fix ha de ser com més gloriós, millor, com projecti més una imatge de grandesa millor, o imatge i semblança del que estan veient a les capitals xineses, Chang'an, etc. Doncs aquí és quan es creen, per exemple, aquestes capitals de Nara. Si busqueu capital de Nara en el Japó, doncs aquesta capital grandiosa, imatge i semblança de les capitals xineses, que és també es dirigeix en aquesta idea de crear el que és aquest govern centralitzat, no? La figura d'una sola persona, d'un sol líder. Això, com us he dit, però no funciona. Aquest sistema de terres públiques no va bé. No va bé per múltiples raons, bàsicament perquè des del principi ja no s'aplica bé, perquè es posen un seguit d'excepcions i en aquestes excepcions se li escapa ja des del principi el poder a l'emperador, perquè el que fa és posar d'excepcions, per exemple, els temples budistes no cal que donguin les seves terres a l'emperador. Els que vull recompensar per certes coses no cal que em donguin les terres a mi. Aquestes excepcions, evidentment, el que faran és amb el temps anar acumulant i acumulant més poder i seran els que faran ombra en el mateix emperador. Així és com es van formant terres privades en el Japó. S'escapen aquestes terres que haurien de ser públiques, de titularitat pública per l'emperador, i se li escapen i es van formant terres privades. Són també processos molt complexos, eh? Més del que estic ara explicant aquí, necessitaríem molt, molt de temps. Però vaja,
Bàsicament seria això. L'emperador no aconsegueix crear això, el que és crear-se com un líder amb poder centralitzat i se li va escapant el poder. A l'emperador, com que se li escapa aquest poder de centralitzar les terres, evidentment així se li escapa també el que és aquest desig de tenir un exèrcit propi. Com que l'emperador és incapaç de tenir un exèrcit propi, què ha de fer? Doncs el que ha de fer és contractar homes per tenir exèrcits, diguéssim, que no han estat formats directament per ell mateix, sinó que aquests homes que contracten estan formats justament en aquestes terres privades. És així com es va creant el que és aquesta classe guerrera japonesa. Arriba un moment per aquí, aquí tindríem aquest intent, a Sukarnata tindríem aquest intent de centralització i de crear estructures allò per crear aquesta idea d'emperador centralitzat, un únic líder, i aquí a Yan se li va escapant tot el poder, se li va escapant el poder també perquè al Japó són molt forts, diguéssim, els clans japonesos tenen molta força i rivalitzen molt amb el que és aquest lideratge de l'emperador, rivalitzen tant que aconsegueixen en molts moments situant el poder en el lloc de l'emperador, situen emperadors titelles. I aquests altres clans que rivalitzen amb la línia principal imperial, doncs són els que realment governen el país. Els clans són molt potents. Doncs aquí ve, en aquest Teian, és quan tenim aquest procés d'erosió del poder de l'emperador. I aleshores, al final d'aquest moment de Yan, quan tenim aquesta erosió tan forta d'aquests intents de l'emperador, tenim un procés en el qual s'enfronten el que són. Això també ara és complicat d'explicar, però arriba un moment que s'enfronten l'emperador regent del Japó i l'emperador en retirat del Japó, perquè arriba un moment que en el Japó es forma una institució que s'anomena de l'emperador en retirat o de l'emperador enclaustrat o confinat, que és un emperador que justament perquè ha volgut fugir d'aquests clans que volen que sigui un emperador titella, no? D'aquests regents que el volen dominar tant, doncs l'emperador ha fugit, literalment s'ha escapat de la cort, diguéssim, ha anat a un monestir, des d'aquest monestir doncs és on vol formar una estructura paral·lela de govern i és des d'aquest monestir des de on vol governar l'emperador. Bé, per això arriba un moment que al Japó tenim aquest emperador regent i un emperador retirat. En realitat tenim més gent, eh? Tenim un emperador regent i a vegades tenim un o dos o tres emperadors retirats, però bé, simplifico una mica les coses. Doncs bé, arriba un moment que aquest emperador regent i aquest emperador en retirat s'enfronten perquè cada un vol, diguéssim, que vol posar el seu hereu en el tro. I clar, com que no hi ha un exèrcit únic del Japó, perquè l'emperador ha estat incapaç de formar el seu propi exèrcit, però en canvi hi ha tots aquests guerrers que es poden, diguéssim, contractar, doncs aquests guerrers passen a formar part d'un dels dos bàndols. Es divideixen aquests guerrers i aleshores un bàndol de guerrers lluita amb l'emperador regent i un altre bàndol lluita amb l'emperador en retirat. Al final, moltes batalles, guerres, etc., guanya un dels dos emperadors i aquest emperador que venç és el que l'emperador que ha estat ajudat per un dels clans, que és el clan Minamoto, que han vençut el clan Taira. És aquí, en aquest procés, ens portarà el que és la formació del primer shogunat. Val? Aquí volia arribar també, hem explicat emperador i ara estic explicant shogunat. Arribem aquí, a través de tots aquests conflictes, en la formació d'aquest shogunat, en què es forma perquè l'emperador diu jo sóc incapaç de tenir un exèrcit propi, però puc tenir un braç armat que seria aquest shogunat. I crea aquesta institució on al capdavant hi ha un shogun, que és el líder del shogunat, i es crea això, aquesta institució del shogunat que diguéssim que seria això, el braç armat de l'emperador, de la cort imperial. Aquest shogunat té dues tasques principals. Una, organitzar el que són els guerrers de l'arxipèlag, i l'altra, també fonamental, que és organitzar les terres privades de l'arxipèlag. Aquest shoen que he dit abans que es van formant, aquestes terres privades que es van formant, doncs la missió d'aquest shogunat serà gestionar-les. Bé, i així es forma aquest primer shogunat, el shogunat de Kamakura.